I Samalús ha acollit aquest dissabte una xerrada per fer balanç dels 10 anys d'excavacions al jaciment del Puig del Castell. El director de les excavacions, l'arqueòleg del Museu de Granollers, Marc Guàrdia, ha explicat què s'ha descobert fins ara en aquest poblat ibèric, que es creu que podria ser l'antiga ciutat de Lauro. Una de les descobertes més destacades és la fortificació del poblat, que comptava amb diverses torres defensives. Precisament aquest estiu, els arqueòlegs han trobat una muralla que data del segle V abans de Crist. Es creu que el Puig del Castell va estar habitat fins a mitjans del segle I abans de Crist. 10 anys, dius, ostres, quant de temps. Però si ho tradueixes amb els dies que hem estat treballant en aquests 10 anys, acostumen a ser uns 20 dies al mes. Per tant, no són gaires dies hàbils de feina. Però amb aquests pocs dies hem aconseguit un rendiment extraordinari, perquè tenim unes troballes, especialment el que és la fortificació, que podem qualificar de monumentals i que estem en la primera línia dels poblats ibèrics catalans. Donat que durant el cap de setmana dels ibers, que va ser a primers d'octubre, doncs es va pujar dalt, molta gent no podia, doncs perquè és una mica dur. Bueno, és fàcil, però per la gent gran és costós. Llavors doncs, es va parlar de fer alguna xerrada així més tranquil·la, en el local, amb diapositives, i que el Marc pogués explicar doncs, totes les troballes des del principi fins ara.